En primer lloc, en lloc de fer una proposició, com la majoria de casos, en aquest cas nosaltres presentem una declaració de grup. És una declaració amb una intenció de marcar d'una manera molt clara quina és la nostra posició davant d'una situació que creiem que es dona en la ciutat de Barcelona, de deteriorament de l'espai públic, de dificultat de convivència i de que sembla que les autoritats municipals no donguin una resposta en els problemes que tenen els barcelonins, sobretot amb els temes de civisme. Ens va costar, va ser difícil de fer una ordenança de civisme, va ser fruit d'una situació de que els mitjans de comunicació van insistir d'una manera important sobre l'incivisme que es donava a la ciutat. Això va fer una reacció de l'Ajuntament, es va aprovar una ordenança de civisme. Nosaltres vam dir que aquesta ordenança de civisme no tenia cap sentit si no eren capaços d'aplicar-la i posar els mitjans per aplicar-la. Nosaltres ens trobem que això no canvia, que la situació no millora, inclús en alguns aspectes el deteriorament ha anat en augment i per tant nosaltres fem un conjunt de punts bàsics. Nosaltres creiem que hem de prendre una decisió, no pot ser que aquesta ciutat es vengui en el món com una ciutat transgressora en l'acabar el tot i que és una ciutat incívica, sinó que nosaltres volem vendre la ciutat de Barcelona com una ciutat cohesionada, oberta, cosmopolita i en la que hi ha ordre. Creiem que l'Ajuntament té instruments per defensar la convivència i la legalitat en la ciutat i llavors el que s'ha de fer és utilitzar-los amb convicció, amb autèntica convicció. Es necessita per això que l'Ajuntament tingui una sola veu. En el cas d'aquest Ajuntament cada un va pel seu cantó i no saps mai què opinarà un i què opinarà l'altre i creiem que ha arribat el moment de complir el que diu la pròpia ordenança. Segona, nosaltres farem una pregunta a l'alcalde perquè ens expliqui què és el que està fent i què és el que farà d'aquí a l'aprovació del pressupost del 2010 per garantir que l'Ajuntament té un finançament adequat, suficient i just per a la ciutat de Barcelona, tal com marcava a més la Carta Municipal. És a dir, nosaltres volem saber l'alcalde quines previsions té, què és el que farà, com incidirà, com nosaltres aconseguirem, ara que ja s'ha desenvolupat el finançament de la Generalitat i que a més ells diuen que a plena satisfacció, com nosaltres ara incidirem des de l'Ajuntament de Barcelona. És a dir, l'Ajuntament de Barcelona té una carta municipal, que dèiem que havien d'anar amb un nou sistema de finançament, i dic, escolta, alcalde, què fem per tenir aquest nou sistema de finançament que a més ens garanteixi realment una situació a nivell de pressupostos que sigui la suficient per poder sortir d'aquesta crisi o com a mínim ajudar a sortir de la crisi. I després farem una altra pregunta a l'alcalde, que és quina és la valoració que fa l'alcalde de la participació de l'Ajuntament en el restaurant de luxe que es va fer en l'edifici Fòrum i quines responsabilitats polítiques se'n deriven. Això ha sigut un tema que ha afectat, jo crec, d'una manera molt important les arques de l'Ajuntament i jo crec que quan es produeixen situacions com aquesta, que a més jo sincerament crec que era una situació que es veia venir que passaria, jo dic, escoltin, qui és el responsable i quines mesures pensa prendre l'Ajuntament envers les persones que han pres unes decisions que es demostren tan absolutament desencertades i tan equivocades. I després presentem una declaració institucional perquè s'impulsi una moció en favor del reconeixement institucional de la rumba catalana. Jo crec que és veritat que la rumba catalana per al nostre país i per la ciutat de Barcelona ha sigut molt important i creiem que és bo
que es manifesti al propi Parlament i a l'Ajuntament a fer aquest reconeixement de la rumba catalana.